Va, va. Toma dos. Bueno, doncs aquí estem, Sarmiento, Cornellà. Cornellà. Cornellà, això tenim clar, terra d'Escopa, eh? Presenta-ho. Això, doncs mira, això se'n diu taula de so, aquí on van tots els micros endollats, sortides d'àudio. Això és l'ordinador amb el qual farem la Transmi, connectat amb l'ordinador central dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Això és l'àrea especial, no? De Ràdio Ciutat de Tarragona, molt bé. I els micros amb els quals parlarem per fer la Transmi, d'acord? Sí. Ara hem d'endollar-ho tot aquí i ho tenim solucionat. Fes això, està tot solucionat. Sí. Que ens vols trigar alguna tarda aquest foto Raimon. Què tal? Jo estic encantat amb la cabina de premsa. Home, i tant, mira, tapa la marca, però, que no ens paga. Que no paga, no paga. Seria bé, perquè si el senyor Estrella no em vol pagar, de moment. Sí, aquí. Ensenya el camp, Llagostera Style. Sí, sí, panoràmica del camp avui, Llagostera Style, com podeu veure, un drama de camp, bueno, ja ho veieu. Mira el Marcos amb el pèl blanc, hòstia, ojo, ho heu vist o no? Pujam el cabell de Marcos, Mira per no convocar-nos. Això ho has dit, no? Atrás m'ho diràs, no? Bueno, comencem a 2:45, ja revisió de Tarragona, puntual. Vinga, anem a Carlos Cortés, on treballa. Veiem.